virtualment el conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. Conseller Damià Calvet, bona tarda. Bona tarda, Josep. Moltes gràcies per convidar-nos. Molt bé, quan vostè vulgui. Doncs moltíssimes gràcies per convidar-nos a clausurar aquestes jornades per l'excel·lència, la setena ja. De fet, m'agradaria poder ser aquí amb tots vostès, Esterri, al Pallars, estaria en un entorn ben conegut i estimat per mi, per la meva família, els pares, les meves germanes, estaríem prop d'Isil, on hi estem sempre tant i tan bé. He pogut seguir part de la taula anterior i també he estat informat d'algunes intervencions prèvies, la de la secretària Marta Subirà, també la del president del Consell Comarcal, el senyor Isus, o la del senyor Viladepedal. Tot plegat ha estat molt revelador i alhora també molt instructiu i inspirador. Crec que sempre és molt profitós conèixer què en pensen els experts des de tots els punts de vista, els mèdics, els econòmics, els experts en comunicació, els experts en innovació. Moltes gràcies per totes les aportacions. Serviran, sens dubte, per fer una bona foto, una bona diagnosi i també, evidentment, per orientar amb ambició el futur de les comarques de muntanya. Aquesta setena edició de les jornades porten un subtítol que jo crec que és molt explícit, que ens posa molt context, que diu el món després de la Covid. Per tant, les comarques de muntanya després de la Covid. Des del Departament de Territori i Sostenibilitat hem estat amatents, com no pot ser d'altra manera, igual que la resta del govern, el que anava passant amb la crisi de la Covid. És cert que potser no hem estat tan a primera línia com Salut, Interior o Ensenyament, que han sigut uns departaments molt centrals en la gestió de la pandèmia, però el nostre paper en tot el que és relatiu a garantir els serveis en un primer moment, durant l'etapa de confinament, la mobilitat, la logística dels serveis essencials, l'abastament d'aigua, la gestió dels residus, també dels sanitaris, temes d'habitatge que havíem d'afrontar des del punt de vista de protecció social i també i essencialment després veure com anàvem regulant el transport públic en funció del moment en què ens trobéssim ha estat important. Aquest ha estat el nostre paper. Tanmateix, la crisi sanitària ens ha portat alguns efectes, hem observat alguns efectes que són importants de destacar i que voldria destacar en aquesta cloenda de les jornades. Per exemple, sobre la disminució de la contaminació a les nostres ciutats o sobre la recuperació de la biodiversitat, aspectes que ens han fet reflexionar. I també, evidentment, sobre la relació entre el món urbà i el món rural, sobre les possibilitats territorials que ens obre el teletreball, tot plegat, i justament sobre el títol de les jornades que celebreu, sobre el futur sostenible que tots volem. I el volem sempre que volem un futur sostenible, però també hem de voler tenir un present responsable. Més enllà de la gestió del confinament, m'agradaria també parlar-vos de la Comissió per la Reactivació Econòmica i la Protecció Social, que la vam denominar Coreco, que durant pràcticament 2 mesos, amb força anticipació, va servir per analitzar quins anaven a ser els projectes que ens permetrien sortir de l'atzucac de la Covid. La nostra feina va ser posar l'agenda verda, precisament l'agenda verda, al centre de la reactivació econòmica. I fixeu-vos, arrodoneixo, 31.000 milions que vam sumar en projectes de tots els departaments, projectes de tota mena, el 63% d'aquests 31.000 milions són projectes vinculats a l'agenda verda. El que Europa sobretot, considera transició ecològica, posar la biodiversitat i fer de la transició ecològica al centre de la reactivació econòmica. I així poder, per tant, havent fet aquesta feina, aspirar al fons de reconstrucció que està plantejant Brussel·les. La nostra agenda verda per Catalunya, l'agenda verda 2030, que ara estem elaborant i que vol donar resposta a l'emergència climàtica en la qual ens trobem, aspira a canviar la manera de fer, la manera de produir. Volem canviar el model productiu per fer un país més sostenible, segur, però també més resilient als embats, sense deixar de banda l'equilibri, i aquí entra molt tot el debat al voltant de món rural, món urbà, per tant, aquesta visió des de les comarques de muntanya i, evidentment, l'equitat. Aquesta és la nostra obsessió, el tindre un país més cohesionat socialment. Per tant, quan parlem d'agenda verda, transició energètica, digitalització, descarbonització de la mobilitat, són conceptes que haurem de desenvolupar, que han de formar part del nostre futur per a la propera dècada. Com a govern de Catalunya defensem la creació d'oportunitats per a tots els ciutadans i les ciutadanes, visquin on visquin. Volem un país viu, com diu i defensa
el molt honorable president Quim Torra. Un país en els que vulguin desenvolupar el seu projecte vital a les grans àrees metropolitanes puguin fer-ho en bones condicions d'habitatge, sense contaminació, amb bon transport públic, però vells que siguin i visquin o hagin optat per viure o treballar en un poble al Pirineu, a la Catalunya central o a les Terres de l'Ebre, tinguin igualment la qualitat de vida i l'accés als serveis que els calen. En els darrers 8 anys... Ara s'ha tallat això, no sé si... Sí, ja torno a ser aquí. No sé si s'havia tallat durant un moment. Per un moment. Molt bé, doncs disculpin. Deia que, evidentment, hi ha d'haver la qualitat de vida i l'accés als serveis que els calen. En els darrers 8 anys, entre el 2011 i el 2019, el Pirineu ha perdut 5.372 habitants. Hem passat de 77.000 habitants a 71.000. Ara no sabem si, precisament a conseqüència de la pandèmia, en els pròxims anys aquestes dades canviaran. De fet, molts de nosaltres hem llegit notícies i reportatges i hem vist peces a la televisió on s'explica que algunes famílies han decidit instal·lar-se a les seves segones residències o a cases familiars que s'utilitzaven esporàdicament, fora de les grans concentracions urbanes, empadronar-se i endegar una nova vida, diguéssim, més allunyada i suposadament més tranquil·la. L'altre dia ho parlàvem amb l'alcalde de Puigcerdà, amb l'amic Albert Piñera, que ha observat aquest fet a la Cerdanya, però també me'n parlaven de les parts més rurals de la Garrotxa o de l'Empordà i n'estic segur que aquí al Pallars Sobirà també heu observat aquest fet. De fet, també hi ha alguns grups, com la gent de Repoblem, un grup que té un compte a Twitter que ja compta amb més d'11.000 seguidors, o un altre grup que es diu Masies per Viure, que aposten justament per això, per repoblar aquells nuclis amb menys habitants, per tornar la vida, diuen, a aquests pobles. Sigui com sigui, només el temps ens dirà si això és passatgers o si realment hi ha una tendència estable en aquest moviment demogràfic. Des del Departament de Territori i Sostenibilitat, insisteixo, sigui com sigui, sempre hem vetllat i vetllarem perquè tots aquells assumptes que serveixin per garantir uns serveis de qualitat a la ciutadania, els propis de comunicacions o col·laborant amb altres departaments i institucions per altres serveis, com ara mateix s'explicaven els digitals o altres equipaments, per afavorir la presència d'empreses, més grans o més petites. Això les circumstàncies de cada lloc ho establiran. Per fomentar la presència d'un turisme sostenible i respectuosa amb l'entorn. Per mantenir i incentivar-ne el coneixement a través del Fons de Patrimoni o de la Llei de Barris. Per convertir alguns actius, com els parcs naturals, avui també s'ha parlat de parcs naturals, o les estacions de muntanya, o alguns serveis de mobilitat ben especials, com per exemple els que prestem des de Ferrocarrils de la Generalitat, en motors, en veritables motors d'atracció, tant a l'hivern com a l'estiu. I un darrer factor, que no és tan obvi, però que sí que cal que el resolem perquè pot ser tan limitatiu com la mateixa existència o no de les infraestructures físiques. Ens cal una regulació intel·ligent, flexible i adaptable. Crec que la secretària Marta Sobirà n'ha parlat. Per regulació vull dir la legislació, tot el que afecta a l'urbanisme, als usos del sòl no urbanitzable, a la inundabilitat, a les polítiques d'habitatge en entorns rurals. No podem tenir uns únics paràmetres homogenis per tots aquests aspectes per tot el país, perquè el país és substancialment diferent, tant des d'un punt de vista territorial com també des d'un punt de vista demogràfic i, per tant, socialment i econòmicament. Cal singularitzar, per exemple, les comarques de muntanya i el litoral. Dos àmbits ben singulars. Tenim una única direcció general en el Departament de Territori i Sostenibilitat, a més d'una persona prou coneguda per tota la gent de muntanya com és l'Albert Alins, que se n'ocupa, la Direcció General de Polítiques de Muntanya i del Litoral. Per tant, plans d'adaptació específics. La llei de l'urbanisme o, la llei de l'urbanisme, diguéssim, estem en un moment polític complex, un decret específic que actuï a l'avançada de la llei. En aquest moment polític complex hem de trobar aquest tipus de solucions, que de fet el moment polític té una previsible data electoral i per tant segurament ens hem de poder avançar el que podríem fer amb una legislatura que s'allargués més mesos. Però, en definitiva, tota aquesta regulació intel·ligent i les infraestructures a les que he fet referència i les que hem fet referència qui m'ha precedit en la paraula han de fer-se des de la base d'un veritable diàleg del món urbà
i del món rural per fer un millor país. I estem compromesos en la sostenibilitat, en visió global, i en la reactivació econòmica després de la Covid. Els camps són molt diversos, el repte és gran, però l'oportunitat per créixer també. Des del Pirineu jugueu un paper important, sostenidor d'una realitat diferent, però imprescindible per tenir un país ric i divers que es creix davant l'adversitat. Moltíssimes gràcies per tota la feina que heu fet amb aquestes jornades i que de les conclusions en puguem després fer acció de govern que ajudi a disposar d'aquestes comarques de muntanya, que atorguin més i millors oportunitats a la seva gent, però sobretot que això sumi en l'ambició de tenir el millor país possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller Calvet, i moltes gràcies per haver-nos volgut acompanyar en aquesta recta final de les jornades d'aquest any. Bon dia. Molt bon dia, moltes gràcies.